La piscina municipal d'Ondara va acollir el dissabte la celebració de la primera prova de la tercera Lliga Comarcal de Natació en edat escolar, organitzada pel Consorci Esportiu de la Marina Alta. L'equip de natació d'Ondara, entrenat per Mario Páez i Paula Miralles, va participar en la prova amb 56 xiquets i xiquetes de totes les categories i es va posicionar com el primer dels 8 equips participants a la Lliga Comarcal, a l'haver obtingut en esta primera prova de natació un total de 452 punts. En segona posició està Aqualia Dènia amb 210 punts i en tercera el Poblenou de Benitatxell amb 99 punts. El regidor d'Esports d'Ondara, José Miguel Marí, ha qualificat com a molt positiva i amb molta bona participació la celebració d'esta prova, que va comptar amb la intervenció d'un total de 181 nedadors de les categories prebenjamí, benjamí, aleví, infantil i júnior de 6 a 18 anys, provinents d'Ondara amb 56 participants, de Benissa amb 12 participants, del Bercher amb 9, l'Escola del Club Nàutic de Dénia amb 19, Aqualia Dénia amb 30, el Poblenou de Benitatxell amb 29, els Poblets amb 12 i Pego amb 20 xiquets i xiquetes. A més, va haver una gran assistència de públic, amb centenars de persones de tota la comarca que van acudir a la piscina municipal d'Ondara per tal d'animar als seus respectius equips. Així mateix, José Miguel Marí ha destacat la magnífica actuació dels xiquets i xiquetes de l'Escola de Natació d'Ondara, que va obtindre molts bons resultats i van demostrar la seva evolució fruit de les hores d'entrenament a la piscina d'Ondara. La pròxima prova de la tercera Lliga Comarcal se celebrarà el 25 de gener del 2014 a Dénia.